Aquests dies es concentren a Barcelona Harley Davidson, que provenen de tot el món. Celebren el 105 aniversari d'aquesta companyia. Es tracta d'una trobada oberta a tothom, que es concentra principalment a la Fira de Barcelona, però que ofereix diferents actes al marge del recinte de Montjuïc. Una de les activitats per commemorar més d'un segle de la marca Harley Davidson és una ruta guiada per la ciutat. Fins demà a la tarda els interessats podran visitar els punts més emblemàtics de Barcelona al damunt d'aquestes motos. I aquesta ruta nosaltres l'hem fet, però aquí, a l'Hospitalet. A mesura que recorríem amb ells als carrers de la ciutat, aquests 8 motoristes portuguesos que ara veureu amb les seves Harleys s'han fet sentir, i ben fort. Inevitablement han cridat l'atenció de tothom que els veia al seu pas per la Rambla Just Oliveres, pel carrer Barcelona, per l'Avinguda Carrilet o la Gran Via. Aquest és el seu crit de guerra. Estic viu. Són un grup d'amics portuguesos, apassionats per les Harley Davidson. Han vingut fent una ruta des de Lisboa, passant per Marbella i Benidorm i fins a Barcelona. Han trigat una setmana fins a arribar aquí i avui han passejat pels carrers de l'Hospitalet. Aquesta és la seva filosofia. A vida intensa e o stress que temos pelo nosso trabalho, isto é liberdade. Liberdade total. Se descansa la cabeça, a alma. Manuel és el creador d'aquesta moto. La va construir en 3 anys intensos de treball i ha guanyat tots els premis europeus. El seu nom és Poseidon, inspirat en un déu grec. Foi tão difícil criar o nome da moto como construir a moto. Acho que Poseidon é deus grego, irmão de Zeus. E Poseidon era o deus da terra, o deus do céu, por isso ela é azul. Era el deus de la força, perquè ella té molta força. És una peça única al món, d'exposició i molt delicada, que ha arribat a Barcelona en furgoneta. Un cop aquí, el seu propietari, en Carles, la treu a passejar. Ha pagat per ella 80.000 euros. Sens dubte, viatjar en Harley és tot un luxe. Gràcies per la vostra atenció i molt bona nit. Patrullando la ciudad,